23 de juny, el dia de la Revetlla. Però Sant Joan d'Espí, com que estem de festa major, és un dia i una nit molt i molt especial. Dissabte la festa va continuar amb moltes propostes i, com sempre, amb moltes històries per als més petits de la casa. Com que les temperatures ja s'enfilen de valent, res millor que una festa molt i molt refrescant, com la que ens van oferir el grup Yacumba amb l'espectacle Animat i Shop, a la plaça de l'Ermita. Els nens i les nenes van acabar ben xops, però ben contents. Els infants van poder també construir estructures amb sorres de color a la plaça del Mercat. Allà hi van gaudir d'allò més amb aquesta sorra especial, que tot i sembla impossible, anava agafant formes com si de plastilina o fang es tractés. La festa major és el moment per sortir al carrer i entre activitat i activitat, per exemple, parar-se a fer una tapa. Enguany de nou, els bars i restaurants de la ciutat han tornat a engegar la seva particular ruta de la tapa, que convidava a fer un petit descans i per només 1,50 € prendre una beguda i una tapa per agafar forces i poder seguir amb la festa. Però no ens hem d'oblidar que dissabte va ser la nit de Sant Joan. En caure el sol, els veïns i veïnes es van anar plegant a les diferents places on hi havia sopar popular al carrer i, lògicament, després ballaruga amb orquestres en directe. D'Espí Televisió va recórrer les quatre principals revetlles dels barris de Sant Joan d'Espí per copsar l'ambient que s'hi respirava. Bueno, nos hemos juntado unas cuantas mamás del cole con los niños y algunas son de aquí del barrio, otras no. Y nada, vamos a pasar aquí la noche de fiesta, comiendo todos juntos, compartiendo la comida y luego pues con la verbena, un poquito de baile, cava y bueno, a pasar un rato divertido. Hem juntat els amics per celebrar Sant Joan, menjar coca, menjar una mica tot i estar junts. I després doncs, farem la festa aquí, a ballar una mica, per baixar el dinar, a sopar i a passar-ho el millor possible. Sant Joan, sí, llevamos ya 3 años o 4. Que lo hacemos, porque somos de San Juan y de Cornellá, estamos en la frontera todos. A mí esto me encanta porque, primero, porque es una comida de fraternidad, el hecho de comer aquí es ya algo distinto para enlazar con la verbena. A banda de les orquestres i de la revetlla més tradicional, també van poder passar la nit de Sant Joan a l'escenari central del Parc de la Fontsanta, amb la música en directe dels Catarres, un conjunt que ha estat un dels grups revelació del panorama musical català i que amb la Xoni de Castefa van aconseguir un gran èxit que els va fer saltar ràpidament d'internet als escenaris de tot Catalunya. Vaig sense voluntat, anestesiat pels teus petons.